hi ha gent que no sap el que és un congrés perquè no assistim mai, no sap com funciona un partit. Per a presentar-se a unes eleccions, el que té que fer és saber què vol propondre la societat, i el que se decideix en un congrés és reflexar i debatre tot el que han estat treballant una sèrie de comissions i gent per a transmitir el que vol Som Valencians, per a escoltar el que vol el militant de Som Valencians i, per últim, per a triar els candidats de Som Valencians al Congrés. És a dir, així se fa democràticament, debatint, en base a un treball previ que han fet una sèrie de comissions, des d'indústria, educació, cultura, igualtat, transparència, facenda, tot el que implica un programa electoral. Això és el que estem elaborant avui així i debatint amigablement i a voltes no tan amigablement. Això és un poc més.